Venga. Pero que encara no funciona. Venga, venga. Bueno, aquesta... La intenció és que faci un eslàlom, que detecti el vermell, vale. Llavors esquivarem la banderola, continuarà fent el seguiment de línia, volem que detecti el groc, i evitarà la banderola i després el vermell. O sigui, és com un robot esquiador. És un robot esquiador. Molt bé. Va. Ei, perfecte! Sí, que bèsties! S'han saturat. Ah. Veus? Com que no havia de gravar encara. Però no li donarà l'ordre que s'aturi, Carla. Ja veu aquí? Ah, perfecte! Ara el vermell sí que l'ha fet, tira. El groc, sí. S'atura en cada moment. Perquè quin programa li has posat?